Creixem i aprenem amb el no per bandera, amb el que no podem o no hem de fer, amb totes aquestes lleis, normes i pautes enunciades en negatiu. I sí, creixem i aprenem, i carreguem la motxilla, i caminem aquest món. Però, i si canviem la perspectiva? Què tal si parlem del que sí hem de fer? Del que sí podem aconseguir? I què tal si diem un poc menys que no? I una miqueta més que sí. Que sí, que som germans i germanes. Que caminant podem trobar llocs que no podíem ni imaginar. Que podem fer-ho diferent si ho fem units. Si som capaços de posar allò que és important primer, l'amistat. Que sí, que pots jugar. Que si està lluny i no arribes, igual podem arribar junts. Que sí, que et perdes. Que no passa res, que et trobaràs i que ens veurem de nou en algun lloc del camí. I quan ho hagis viscut, et voldré preguntar. Creus que podem canviar-ho?